fila caminant, grallers la canalla i la colla votant, mirades del públic que es deixa adornar pels colors de camises que avui suaran. Ho heu treballat, ho heu assajat, munteu la pinya, tothom concentrat, defensareu el castell que vulgueu, sonen les gralles, us en sortireu. Sou a l'orgull de la nostra nació, des de Xile a Japó, gratacels impossibles de ciència-ficció, construïts amb la força, equilibri i valor. Posem-li seny, germà, i el podrem descarregar. Dóna'm pit, dóna'm cor, dóna-ho tot, fent vibrar l'afició. Molt més que un sentiment, molt més que una passió. Hem nascut castellers per fer tremolar les places del món. Al ombra de l'eclipse el sol, som valents decidits, porten dins la sang de la il·lusió. Quilos amunt, l'espai casteller d'Altafulla Ràdio amb els castellers d'Altafulla. Hola, salut i castells, benvinguts i benvingudes a una nova edició de Quilos amunt, el programa que cada 15 dies ens atansa l'univers dels castellers d'Altafulla. Gràcies per sintonitzar un cop més Altafulla Ràdio, al 107.4 de l'FM, altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre o l'aplicació Android d'aquesta casa. Els parla Eduard Virgili. Deixem enrere un cap de setmana en què hem viscut una nova edició de la Diada d'Estiu a Baix Amar. De seguida en parlarem en un programa aquest d'avui que dediquem als fonaments dels castells. La pinya. Avui visiten els estudis de l'Avinguda Marquès de Tamarit dues persones que precisament posen ordre a l'equip de pinyes dels Liles. Dues persones que coneixen la responsabilitat que comporta fer pinya. Gregori Bordes i Jorge Herrero. Benvinguts al programa, com esteu? Hola, bona tarda. Molt bé, bona tarda. Com teniu el cos després de la diada de dissabte? Ja recuperats d'aquesta diada d'estiu, d'aquesta, no sé si diada d'estiu o exhibició també davant dels molts turistes que freqüenten la plaça dels Vents, Baix Amar del nostre municipi i, per cert, recuperats també de la postdiada que vau organitzar, ens consta, a la plaça dels Vents, no? Bueno, la vam canviar de puesto al final, la vam fer local, en un petit comitè i de més. Aquesta va ser la postdiada, però sí. I no res, la diada no va anar del tot com al final l'havíem plantejat, però bueno, al final va anar bé i vam poder descarregar els 3 castells, així que tot molt bé. Per què no va anar com havíeu planificat? Recordem, parlàvem amb la cap de colla dels castellers d'Altafulla en aquests mateixos micròfons i ens dia que hi havia ganes de treure's l'espineta del fet de no haver pogut celebrar la Diada de les Cultures, fruit de tota aquella emergència, no?, pel mal temps que hi va haver això. Amb tot, i ara ens expliqueu, què és el que havíeu planificat, amb tot, a tall informatiu vau completar el 4 de 6, el 3 de 6 amb el Pilar i el 2 de 6. Sí, correcte. També estava el 3 de 7 en cartera, però portava molts canvis en diversos pisos i al final, bueno, vam veure que la cosa no anava bé. Nosaltres som una colla que al final fa els castells, si s'han de fer bé, no semblava que allò pogués anar a descarregar i al final la vam baixar abans que passés qualsevol cosa, així que, bueno, ens ha quedat aquesta espineta de poder haver-lo fet allà a plaça dels Vents i poder tornar a fer un 3 de 7. L'assaig de divendres, per tant, sí que indicava que ahir podia haver castell de 7 a la diada d'estiu. Què és el que es percep a nivell de colla quan coses com aquesta no es poden aconseguir o potser s'han de rebaixar les expectatives? No sé si el fet que la diada d'estiu s'hagués convertit també en un objectiu emocional i tècnic, no sé si ho podem dir d'aquesta manera, es notava la motivació i després alhora també la desmotivació. Sí, bueno, de fet, aviam, som molt conscients del que podem fer a totes les places, no? Ja saps de quins castellers disposes i quan ja veus que tens algunes baixes, intentes apretar, no? Perquè sempre l'objectiu d'aconseguir un castell de 7 sempre ens agrada, i més aquí a casa, i al final doncs, es va intentar treballar al màxim per poder arribar. No va poder ser, es va fer un intent que al final amb acotxadora col·locada es va decidir tirar avall per seguretat i al final també això és aprenentatge, no? A poder treballar un castell que potser es complica i poder-lo baixar amb tranquil·litat, això dona experiència al tronc i al final, mira, el resultat dins del que cap és bastant positiu, de no haver-lo de fer a poder fer un intent, doncs mira, això és aprenentatge per la colla. Recordem, Castellers d'Altafulla, juntament a la plaça dels Vents, amb Salets de Súria i Nois de la Torre. Objectiu de portar Castells a 7 a Diada de la Mora, diria que és aquest dissabte 2 d'agost, o ja amb la mirada posada a Ferran per la
Mare de Déu d'agost del dia 15? Sí, serà una barreja. Si comptem amb la gent suficient i el tronc i pom amb la canalla és estable, es tornarà a intentar fer alguna cosa per la Mora. Amb vistes ja de cara a Ferran, però a Ferran sí, la idea és una diada que solem tindre sempre molt bona rebuda per part de tota la colla i és una diada en la que podem treure castells de 7. Sense problemes, sí, estem tots. Va, segur que així serà, segur que els assajos d'aquest dimarts, d'aquest divendres aniran de meravella i els que seguiran també per encarar ja aquests 2 plats de l'estiu habituals del calendari anual. Enfaixa't a Altafulla Ràdio. Quilos amunt, amb els castellers d'Altafulla. Va, parlem ara sí del vostre terreny. Sovint diem que els castells comencen a la pinya, que la base ho és tot, però quin món hi ha darrere d'una pinya ben feta? Com es construeix, com es treballa, com s'integra tothom en aquesta pinya? Avui ho volem descobrir amb la vostra companyia. I la primera pregunta serà per què és fonamental una pinya en un castell? Ostres, jo crec perquè és la base de tot. Al final, el tronc d'un castell té un pes que necessita estar recolzat d'alguna manera, no? I aquest recolzament és la pinya, no? De vegades, sovint, des de la visió externa dels castells, no? El que només veu el castell des de fora, hi ha aquesta creença, no? De que allà s'apila gent i ja està, no? I realment és un joc de geometria fer una pinya, perquè al final has de tenir en compte la posició de totes les persones, la mida d'aquestes persones. Realment, a veure, et sembla fàcil, però bueno, al final, quan ja portes molt de temps, doncs ja coneixes a la gent i saps on va cadascú, no? Però al principi, sobretot quan algú comença l'equip de pinyes de nou, es troba allà en un món que diu, ostres, i ara què, no? Què hem de fer? I sí, és a base d'anar fent moltes pinyes, conèixer els castellers que tens, saps on funciona, qui funciona a un lloc, qui funciona a l'altre, i amb això nosaltres anem fent, no? I el bo és que tenim un relleu generacional, no? Va entrant gent nova, la gent veterana va explicant com es fa aquest procés a la gent nova i així es va passant de generació en generació de castellers de pinya, diguem-ho així. Cal força a la pinya o calen altres coses? Cal força. Cal força i cal de tot. És que al final... Sí, jo crec que és força, evidentment. Els castells pesen i, per tant, cal una forma física mínima per poder aguantar els castells, però jo també crec que hi ha un punt tècnic bastant important, És a dir, saber-se col·locar en una pinya, saber com agafar, i evidentment és força, però no és força bruta, no podem estar apretant com bèsties. Sí, just anava per aquí. És que depèn molt de quina posició agafis o estiguis dintre de la pinya, però tant dependrà de la teva part tècnica si estàs aguantant el castell amb un baix. El que deia ell, el qui està darrere del baix, o contrafort, amb el darrere d'on al darrere, se sol dir, haurà d'entendre primer què pot necessitar el baix, primer perquè es mou el castell o frenar aquella posició. Vull dir, al final, depèn on estiguis, el que deia just el Jorge, entens qui fa més... Al final, cadascú acaba fent alguna posició al castell, s'acaba experimentant en aquella posició al castell, és el que dona que després es puguis col·locar dintre o com aquella peça del trencaclosques. Per vosaltres, quina és la imatge de la pinya? Ho dic perquè moltes vegades pensem en el pom de dalt i veiem una aleta, un casteller de tronc, mossegant amb ràbia les puntes del coll de la camisa. I de la pinya? Quina és la imatge de la pinya? Ostres, per mi ho tinc claríssim. Jo quan fem aquesta, sobretot la dia de les cultures, que tenim la sort que vingui la televisió, TAC12 a gravar i la xarxa i tot això, i posen aquesta càmera, la càmera zenital, des de l'Ajuntament, que es veu la pinya enfocada des de dalt, per mi és brutal aquell moment en què es veuen totes les rengles ben posades i al final acaba sent una figura geomètrica, sí, una forma geomètrica molt, molt guapa, que en funció de quin castell sigui, doncs és diferent, no? Jo, per mi, és aquesta la imatge. La imatge des de dalt, que es vegin els caps de les persones ben arrenglerades i que es vegi que hi ha un ordre allà. Perquè, clar, des de fora, quan es grava un castell, això no s'aprecia, perquè al final acabes veient un munt de mans i un munt de persones. Però des de dalt sí que es veu això molt bé. I jo crec que és això, el conjunt de la pinya vist des de dalt. Per mi, Coincideixes? Sí. A veure, quan entres ja tècnicament, nosaltres la veiem, ja saps que la veiem també d'una altra manera, no? És com si veiéssim un dau cúbic, però l'obrim per tot arreu, per veure com encaixen totes les peces i com les dibuixem. Però possiblement la imatge més bonica d'una pinya sigui la vista des de dalt, perquè és quan comences a veure com cada peça va encaixant i al final s'acaba fent una forma pràcticament perfecta perquè allò pugui sortir bé.
Quines virtuts ha de tindre un cap de pinyes o els membres de la tècnica que lideren un equip de pinyes? Això et toca, Grego. Ah, sí, això em toca a mi, Ja comencem a obrir un meló. Bueno... Clar, és que ara hem posat aquí la geometria o les matemàtiques damunt la taula i dic, ostres, potser no ho pot fer qualsevol, això. No, a veure, jo crec que ho ha de fer algú que tingui també ganes i li agradi entendre... Jo crec que entres en aquest món i pel qual vaig entrar jo en aquest món, a part de per culpa d'aquest senyor que tinc aquí al costat, que també m'incita a entrar-hi, jo entro perquè al final acabo pensant, dic, hòstia, com se fa això, no? O sigui, si ja t'agrada o ja tens aquell gusanillo que se sol dir, no? De dir, i com se munta això, no? En aquell moment ja estàs entrant dintre l'equip de pinyes. O sigui, si tu només t'interessa que et diguin on t'has de posar i el que has de fer, no hi ha cap problema. Però no, suposo que no acabaràs d'entendre la filosofia de dir, hòstia, doncs aquest castell se munta així, o has de muntar el 5 així, o el 7 se munta així, i ja vas pujant, no?, d'estructures. Aquesta per una banda. I més enllà d'això, no sé, suposo que el fet d'estar-hi ben comunicat amb tota la gent, has de parlar, a vegades has de parlar molt perquè hi ha posicions o gent nova que possiblement no entengui quina posició o què fa aquella posició, no? A mi m'ha passat que a vegades hi ha una posició molt, molt concreta, que he parlat moltes vegades, que és la de tap, que realment es dibuixa molt poques vegades i és quasi tan important com un tercer o quart cordó, perquè al final fa que la pinya no es mogui, no? Es queda allà com fa el cadet. Llavors, per tot això, comunicar-ho, parlar-hi bé i de més, suposo que és el que te fa enganxar-te aquest grupet de pinyes. I al final també una cosa superimportant, t'has de conèixer a tothom. Sí, això sí. És superimportant. Us hem d'imaginar amb la cinta mètrica o què? I anar mesurant... Tu et pots imaginar, ho hem fet. Al principi de temporada moltes vegades hem mesurat... dedicàvem a mesurar una mica tots els castellers, sobretot a nivell de tronc per saber les alçades de les espatlles, per a l'hora de muntar els troncs tenir una mica referències de quan mesurarà cada rengle, però també a nivell de baixos, també a nivell de primeres mans, de daus, de laterals. Clar, evidentment, no tothom pot fer les mateixes posicions a una pinya i clar, has de conèixer a tothom quina posició fa aquesta persona o quines posicions poden fer i, clar, evidentment, al final t'acabes coneixent a tothom que entra pel pati i saber qui és el que ha de fer el dia de la diada. Vosaltres veieu un casteller que entra per primera vegada al pati d'assaig i ja sabeu exactament el lloc? Mira, just anava a dir això, perquè una vegada anava a fer la conya de que quan entres ja en aquesta dinàmica de dir, hòstia, ets bon baix, ets bon contrafort, ets bona grossa. Ja els mires i ets bon primeres mans, vull dir, o ets bon mans amples. Vull dir, ja te'l mires i dius, és que aquest el col·locaria aquí. O sigui, sí, ja vas amb aquest xip posat. Déu-n'hi-do, Sí. Quin ull més clínic. Al final, quan t'hi dediques a això i necessites gent, el primer que apareix per allà dius això, li hem de buscar una posició segur. I al final, la sort és que els castells, tothom qui entri pel pati acabarà en alguna posició, perquè realment es necessita tot tipus de persones amb tot tipus de mides. Per tant, per mi els castells tenen això, que tothom és benvingut i tothom pot fer feina allà. No teniu la sensació, però, que el casteller de pinya és el menys valorat? O hi ha aquest tòpic, almenys, que tothom vol ser casteller de tronc. No sé, dins del pati d'assaig, si això passa i si al final el casteller de pinya és algú que, pel motiu que sigui, no ha pogut aspirar a ser un casteller de tronc. A veure, clar, aquí hi ha un tema, no? I és que la foto, la imatge dels castells és el tronc, no? La pinya està allà baix, però no s'identifica a les persones que hi ha allà. En canvi, les persones que estan al tronc, evidentment, se'ls veu la cara, se'ls veu el patiment. I sí que és cert que al final, a nivell físic i a nivell d'activitat esportiva, el tronc requereix un punt més, no? Perquè al final estàs aguantant més pes. A la pinya sí que fem molta feina, però per sort estem tots juntets i entre tots ens aguantem, no? Les forces es reparteixen molt més. I l'altra, perdona, l'altra part era... No, anava a dir això, dic que la feina potser menys valorada és la del casteller de pinya. Però és la que has de fer valorar. Vull dir, quan ja comences a gestionar aquest tipus de gent i sobretot amb volums, com ens podem moure a cultures de 100 persones, clar, som un tronc igual, si són dos de 6 o dos de 7, al final són 10 persones o 10 o 12 persones. Clar, les altres 80
han d'entendre que allò, o sigui, sense aquelles 80 tampoc se podria fer. És un peix que es mossega la cua. Vull dir, el tronc no podia fer castell si no hi ha pinyes, podrien fer nets, però no tindrien sentit. I sense la pinya tampoc es podrien fer castells. Vull dir. Al final has de fer valorar a tothom que estigui la pinya, sigui primer, segon, tercer, quart o setè cordó, perquè serà igual d'important. Farà que no es mogui tota la regla, per exemple. Com s'organitza l'equip de pinyes? Qui decideix què? En quin sentit? Quina serà la posició que ocuparà, malgrat aquella persona ja li tingueu la mida presa quan la veieu entrar al pati d'assaig, o que puguin canviar aquestes peces en una diada o una altra? Jo crec que és una mica entre tots. Sí. Al final vas veient, vas provant, no? Al pati també fem proves de pinyes, llavors vas provant... Hi ha assajos de pinya, també? De la mateixa manera que hi ha assajos només del pom de dalt, o avui provarem el tronc si li posem un pis més. Hi ha assajos de pinya, només. Bueno, durant l'assaig, evidentment, el tronc no pot estar tota l'estona durant 2 hores pujant, baixant, perquè al final és un desgast, no? I entremig anem fent proves de diferents pinyes, i aquí és on provem els diferents individus de la colla i a veure on poden anar millor. I a partir d'aquí anem decidint qui pot ocupar una posició o qui pot ocupar una altra. Com recordeu el vostre primer dia a l'hora de prendre decisions pel que fa a les pinyes? Ostres. Tu fas molts anys. Jo encara t'ho podria mig arrossegar, no sé si tu recordes. Clar, jo el que recordo és que jo vaig estar... A veure, qui et va arrossegar, Jorge? Abans ha quedat clar que tu vas arrossegar el Grego, però i a tu qui t'hi va portar? Un altre conegut d'aquí de la casa, el Terri. Clar, jo estava a l'equip de pinyes amb el Terri i el Terri va haver un any que va dir Jorge, jo crec que has de fer el relleu. I vaig dir, bueno, doncs vinga, som-hi. Però al final poc canvia, no? Perquè quan... Sí que hi ha, evidentment, hi ha la imatge del cap de pinyes, no? Que és el referent, però dins de l'equip de pinyes tots prenem decisions i tots podem donar idees. Per tant, al final, qui ocupi aquest càrrec és un tema més burocràtic que no pas de gestió, perquè entre tots ho fem tot i siga que aquest senyor, que és un crac de l'informàtica, doncs agafa una mica més de protagonisme a l'hora de convertir allò que fem en una foto perquè la gent ho pugui veure, però jo crec que és una mica entre tots. A veure, explica'ns això, Grego, això de la informàtica. Clar, jo ara m'imaginava el cap de pinyes o a qui li pertoqui aquesta funció dintre de l'equip de pinyes, no? Amb aquells esquemes, des del balcó, amb una transmissió es veu molt clar, fins i tot a vegades es veu, no? Si és un 4, si és un 3 o si és un 2, amb la base d'aquell esquema. Què aporta la informàtica o les noves tecnologies en tot això? He de dir, abans de ficar-me això, que ara t'ho explico, he de dir que el Terri el va arrossegar amb ell, però quan jo entro el Terri encara hi era, i a mi també m'ho va dir, diu, ja has de començar tu fent allò general. El Terri, que per cert, el teníem a l'últim programa, qui vulgui recuperar totes les explicacions que ens va fer al voltant de la història dels castellers, si us plau, el podcast de Quilos Amunt. Un crac. Bueno, al final, jo quan entro i m'interesso una miqueta pel tema de com s'ha muntat això, ells tenien, al final teníem una espècie de dibuix de la pinya en PowerPoint i allà escrivien els noms i demés, però jo em vaig donar compte que això podia donar peu a molts errors. De primer deixar-te gent que havia dit que sí que venia i no la posaves perquè el llistat no l'havies comprovat o tatxat. I també podria haver-hi el problema de tindre duplicats, és a dir, d'haver posat dos, perquè pot passar de tindre una posició i posar 2 persones al mateix lloc. I llavors, clar, jo quan entro dic, escolta, si tenim això i funcionem per formularis de Google, això pot anar en un Excel, d'un Excel podem anar a treure un llistat de gent i al final, vam anar entre cometes, professionalitzant d'una manera més d'anar per casa el que fèiem, perquè sí, òbviament, hi ha aplicacions, hi ha altres colles que tenen aplicacions, però nosaltres que no ens hi calia, perquè no tenim un volum tan alt de castellers, vam dir, fem-ho d'una altra manera. Al final, tots vam aprendre a fer servir una fulleta, al final l'esculls en aquella posició, només te surt la gent que pots, teòricament, és més viable que faci aquella posició i llavors és molt més ràpid i molt més dinàmic i no donem peu tant a deixar-nos gent o cometre l'error de posar-lo 2 vegades al puesto, que al final pot passar. És a dir, que ja el classifica, no? Qui s'inscriu en aquella diada ja... Sí, mitjançant diverses fórmules i llistats, al final classifica tothom amb una miqueta la posició que nosaltres li hem definit, no? Quan comença l'any o si aquella persona és nova, nosaltres hem dit aquesta persona podrà fer d'això, d'això, d'això. I una vegada tu fas la pinya, en la posició que toca, te sortirà aquella persona independent si pot fer la posició. Déu-n'hi-do, Suposo que ha simplificat la feina i ha ajudat. Jo m'agradaria dir, clar, jo vaig entrar a l'equip de pinyes crec que l'any 2017, em sembla,
que això que estem dient del PowerPoint encara no el fèiem servir, anàvem amb paperets. És a dir, teníem una plantilla d'una pinya en paper, un llistat de castellers que s'havien apuntat al grup de WhatsApp i a partir d'aquí doncs, començàvem a tatxar. No? I a poc ho hem anat modernitzant i simplificant a l'hora de... perquè l'equip de pinyes no haguem de cada un dia concret per fer-ho. Ara mateix ho podíem fer online. Aneu amb una tablet a les diades? Ho fem des de casa o ens trobem abans i després el que fem, que això és la seva feina... Sí, ho dibuixem, ho passem amb una plantilla d'Excel que ja té la posició de la pinya i tot, i com que va tot copiat i la gent l'arrossega, tenim la imatge de la pinya i això és el que li passem a tothom. O sigui, al final el que hem canviat és de possiblement fer, que jo no sé quan trigàveu a fer allò d'escriure i de més i d'allò, però possiblement hem canviat de plantejar una diada en 2 hores, entre que pitos i flautes, entre que tatxes i escrius, pràcticament ara podem fer una diada de 4 castells que l'han fer, teníem preparats els 4 castells per la diada de Plaça dels Vents, en 40-45 minuts ja teníem tota la diada estructurada, no? Perquè al final no has d'escriure, només has de seleccionar la gent i vas molt més ràpid. Quins són els moments més crítics, si és que es pot dir d'aquesta manera, en una pinya durant una actuació? Jo crec que és segons el castell. Hi ha vegades que dius avui patirem, no? Perquè hem de fer el 5 de 7, el 4 de 7 amb el Pilar, el 3 de 7 amb el Pilar, no? Recordo el concurs de Torredembarra de l'any passat, que eren 3 castells molt màxims per nosaltres i avui patirem. I jo crec que aquell dia les pinyes van sortir rodones, ningú va patir, vam estar tots superbé, els castells van estar de conya i ningú va patir aquell dia. I potser algun altre dia, en un 3 de 6 amb el Pilar, hi ha un baix que està malament col·locat i vés a saber, i llavors el castell es pateix i veus algú que ho està passant malament i intentes ajudar. Depèn molt del castell. No hi ha un moment allò que diguis ostres, ara toca patir. Sabem que un 2 de 7, evidentment, hi ha un moment on dius vale, ara toca concentrar-se. Però el fet de patir, de dir, ostres, ara patirem, dependrà molt del castell i de com s'hagi quadrat o com estiguin pujant el tronc. I com es tranquil·litza en aquest sentit? O com es fa baixar o es fa tocar de peus a terra un casteller de base, un casteller de la pinya? S'intenta que hi hagi només una veu. És complicat, perquè et pot passar moltes vegades, però ja des dels assajos ja se comença a fer i se parla, i s'intenta que només hi hagi una veu que tranquil·litzi, que no posi més nerviosa la gent. Si hi ha alguna esbandada, per exemple, o alguna sacsejada forta, hi ha molta gent que no està veient el castell. Per exemple, una crossa que està sota del baix està mirant cap baix. Vull dir, la majoria de la gent està mirant cap baix. El 95% o el 100% de la gent hauria d'estar mirant cap baix. Però aquesta no té visió, només té la sensació de crits i d'allò. Llavors, el que sí que més o menys tenim una miqueta més de sentit del que pot estar passant, tranquils, no passa res, el baixem, ja està baixant la canalla, ja hi ha 2 a pinya. Llavors, tot això es va comunicant. Les agulles també fan molta feina, perquè les agulles sí que estan més pendents del castell, que són els que estan just a dintre, la majoria de castells que tenen agulla, i ells també donen veu de què pot estar passant i per tranquil·litzar una miqueta la gent. Escolteu, ara que estem fent servir aquí llenguatge tècnic, feu-nos tocar també de peus a terra els que no estem avasats a fer castells, rengla, contra, vents, agulles, que són tot això. Cada posició a la pinya té un nom, bàsicament, no? Una pinya s'estructura a partir dels baixos, que serien els que estan tocant el terra i a partir d'ells, damunt d'ells, és on creixeria el tronc. Primer pis, no? Perquè ens entenguem. El que no es veu mai. Exacte. I a partir dels baixos és on s'estructura tota la pinya, no? Davant d'un baix hi ha una persona que l'està mirant i que agafa els genolls de la persona que té a sobre, que són les agulles. A cada banda del baix, sota les aixelles, hi ha el que s'anomenen les crosses, que aguanten el pes i ajuden a aguantar el pes al baix, juntament amb el contrafort o home del darrere o dona del darrere, en el nostre cas dones, la majoria, que aniria darrere del baix, i així ja tindríem el baix protegit, diguem, per davant, pels costats i per darrere, no? I a partir d'aquí començarien a estar les posicions que agafen el segon. El segon és la persona que aniria a sobre del baix, no? Tenim per darrere un primeres mans, que és el que agafa, diguem, el cul del segon directament. A cada banda tindríem un lateral que agafaria mitja cama, més o menys, per damunt del genoll. I també hi ha la posició del dau o vent, que has comentat abans, que aquest està entremig de 2 rengles, no? Agafaria amb una mà, quedaria enmig d'entre 2 rengles. Una rengla és cada un dels pilars d'un castell.
doncs una persona que està entremig i agafa amb una mà un dels segons i amb l'altra mà l'altre segon. I més o menys jo crec que no m'he deixat cap posició. Escolteu, ara que, Jorge, has parlant, no?, d'aquestes primeres mans que en el vostre cas has destacat que és una dona. Com valores la presència femenina o com valoreu la presència femenina a les pinyes, tenint en compte tots aquells criteris que abans heu citat, no?, per poder ser una d'aquestes peces clau? No hi són en totes les colles. No. De fet, nosaltres que a nivell de pinya és que hem tingut moltes dones sempre. Jo recordo des que vaig entrar ja fa 10 anys que n'hem tingut moltes i ocupant posicions importants. Recordo, mira, la mare de la Maria Morell, l'Ester, ha fet de baix molts anys, de Castells de Set, continua fent de tant en quant, a nivell de, sobretot, nosaltres que contraforts pràcticament no diem, perquè com la majoria són dones, solem dir dones del darrere, perquè clar, la paraula contrafort és una paraula masculina i creiem que no és adient, no? I a nivell de laterals, a nivell de taps, en tenim moltes. Sí que és veritat que les posicions més altes, és a dir, les posicions que requereixen de més alçada, que serien sobretot els primeres mans i els daus, sí que la majoria són homes, però perquè no en tenim de dones tan altes. Si en tinguéssim, les ocuparien. I sempre ens ha anat superbé, vull dir... Hi ha barreres o prejudicis pel que fa a certes posicions, ara que parlem d'això? Jo crec que no. No, aquí la colla? No. O sigui, a veure, l'única barrera és el que diu el Jorge, que al final cada peça té la seva... sobretot alçada o encaix. Llavors, clar, és possible... Ara que deies això de dones altes, sí que tenim un parell, però clar, és que tenim... Tens a mi que fa 2 metres, tens el Nacho que fa 2 metres més, o sigui, tens gent que és molt més alta per haver de col·locar una noia en el davant, no? Llavors, com que ha de tindre certa estructura i sobretot ha d'anar del cap més alt cap al més baix, a mesura que va baixant el castell, s'ha de dibuixar correctament per això, però prejudicis i tot això, al contrari. A la que podem sempre... O sigui, som una colla que hi hagi qui hi hagi, i vagi on vagi. O sigui, al final és... No mirem sexe, sinó que mirem si pot entrar o no pot entrar a fer el castell. Escolteu, ara que parleu que hi cap tothom en una pinya, com us sentiríeu o com us heu sentit, si és que algú us ho ha transmès, de que jo no serveixo ni per fer pinya? Hi ha algú que conegueu que s'hagi manifestat d'aquesta manera i al final hagi estat allò peça bàsica en alguna pinya? Bueno, hi ha gent que a vegades li costa més de voler participar, perquè al final entres en un grup social que ja està establert, no? On hi ha unes relacions, hi ha gent que potser li costa una mica més entrar, però a la llarga, quan estàs per allà, veus com és la gent, jo crec que tothom s'acaba aficionant a fer, bueno, ja que estic aquí, què puc fer? Què he de fer? I el que deies de jo no serveixo per fer castells, és que no existeix aquesta paraula, és a dir, tothom serveix per fer castells en una posició o una altra, no? Una altra cosa és que no vulgui, però tothom pot fer castells, tothom. Sí, és just el que et comentava abans. Al final el que fem és valorar, o sigui, fer-li valorar a la gent que serveix des del primer fins al desè cordó, si cal. I just el que deia el Jorge, sí que te trobes amb els casos de que si estàs agobiat en una posició en parlem. Perquè ja ens ha passat alguna vegada que, hòstia, no m'agrada fer aquesta posició perquè em sento atapeït, agobiat, no estic bé, no estic còmode, llavors en parlem i no fas més aquella posició. Però hi haurà una altra. Hi haurà una altra, però no obliguem mai a ningú a posar-se en un puesto que no hauria d'estar còmode. Recordeu alguna pinya que us hagi emocionat a vosaltres especialment? Sí. Per no sé, o per com ha respost la gent. A més la vaig fer jo i vaig dir, hòstia... Quina és aquesta pinya que coincidim? Ell la va disfrutar perquè ell la va treballar d'una altra manera. A més, ara t'ho dirà, el que va fer, que va ser molt emotiu per tothom. Però la 2 de 7 de Reus. És que no té nom. Allò... Ostres, aquest castell ja ha sortit unes quantes vegades i això que portem 3 programes, eh? Però és que els que et queden, al final. És que és un castell que ho ha fet tot. Vull dir, va arrodonir un 50è aniversari de la colla, no s'havia fet mai. S'havia intentat, s'havia provat. I no havia d'anar a Reus, i jo ho comento, és que no, a primeres no havia d'anar a Reus, i no era l'objectiu descarregar-lo a Reus, però es van juntar tots els astres i al final ho vam veure molt viable i el vam tirar amunt. Però possiblement és de les pinyes que jo recordo amb més treballada, o sigui, perquè sí que la vam estar mirant molt
i la vam haver de jugar molt. Va ser de les primeres pinyes que vam començar a projectar al local els divendres, perquè la volíem fer molt i la volíem que tota la colla se la sapigués de memòria. La vam començar a cuinar des de ben enrere i vam jugar molt amb aquesta peça i sí que la recordo que al final ens la sabíem de memòria. I a Reus crec que la vam fer amb els ulls tancats, no vam cridar ningú. I bueno... A veure, va, Jorge, sí, la segona part. És aquell castell, però bueno, aquell dia no sé per què li vaig dir, faré una tonteria. I vaig agafar... Jo no ho sabia, O sigui, jo me vaig enterar quan va acabar el castell. Ah, no t'ho vaig dir? No sé. No, quan va acabar el castell, jo vam descarregar, m'ho va dir. Allà mateix vaig dir, espera't un moment, ja veuràs. I vaig posar el mòbil en gravació, me'l vaig posar aquí a la butxaca de la camisa i vaig gravar... Bueno, tenim l'àudio del que es va sentir allà al nucli de la pinya. Jo anava de dau, a més, o sigui, estava al costat dels baixos. I és des de que es comença a lligar la pinya fins acabada la celebració de no sé quants minuts que vam estar, tota aquesta pista d'àudio de què se sentia allà al mig del castell. Ostres, ens hauries d'haver portat avui aquest àudio. No, però si voleu el vídeo també us el podem passar i us ensenyem. Al final el que vam fer va ser un recull. Jo vaig demanar, quan me vaig enterar, és que agafo, ens abracem i tal, i me diu, lo he gravat. I dic, què has gravat què? Saps? I me diu, que he gravat tot el castell. I dic, què dius ara? I llavors m'ho va passar la nit i entre l'equip de pinyes ho vam parlar i vaig dir, bueno, doncs fem una cosa. Parlem amb l'administrativa i muntem un vídeo que sigui bonic. Vaig dedicar a agafar tots els reculls de vídeos que ara per ara, un castell tu pots veure de 50 visions diferents, perquè al final hi ha 50 angles, perquè tothom l'està gravant. Llavors vam demanar una miqueta tots els vídeos, vaig fer un recull i vam fer talls. I on no trobàvem un vídeo vam col·locar la imatge de la persona, però al final va ser només al principi. Però vam fer tot un vídeo molt emotiu del 2 de 7. I sí, el tenim. Si el voleu, és bàsicament el 2 de 7. Bueno, se senten les gralles perquè a la pista d'àudio hi ha les gralles de fons i és tot el que es va sentint allà baix. Primer l'arenga del cap de colla. Ah, sí, també, sí, això també està gravat. L'arenga del Pol Munter, comunicant que faríem aquest castell i després ja quan comença el vídeo ja només se sent el mòbil. És que no hi ha més. O sigui, no se pot explicar. Va, doncs ho recuperarem, això, de cara a propers programes. Ara que ens expliqueu això, creieu que hi ha castells que literalment es descarreguen des de la pinya? Jo crec que la pinya és igual de necessària que el tronc ho pugui fer bé, no? Sí que al final són casuístiques, no? I si hi ha un moment en què un segon està malament col·locat o necessita que la pinya l'ajudi, clar, si no hi ha la pinya no es pot descarregar, no? Jo crec que és una simbiosi massa bonica com per dir si és necessari un o l'altre. Calen els dos. Sí, evidentment, hi ha moments, recordo el Cultures de l'any passat, el 4 de 7 amb el Pilar, que va anar una mica així trambòlic i al final el Pruden, quan es va quedar el Pilar sol, doncs sí que va fer... Bueno, entre tots el vam aguantar com vam poder. Allà sí que va haver-hi... O sigui, el Pruden va fer una feina brutal i la pinya també va ser espectacular el que vam fer per aguantar-lo. Però al final és això, requereix que les dues parts funcionin bé i que les dues estiguin a tope. Jo et diria que és així, per mi. Si ens anem a parlar de castells més grans, amb folres, manilles i coses d'aquestes, aquí ja no hi entro perquè no... Que vingueu quatre a parlar d'això. Exacte, nosaltres no en sabem. Però jo crec que a nivell del que fem nosaltres calen les dues parts igual. Escolteu, som a les acaballes del programa. Tenint en compte la magnitud dels castells que carreguen i descarreguen els castellers d'Altafulla aquesta temporada, us falten castellers de pinya? Aquest any sempre. Que tothom és benvingut. Vull dir, com més gent serem, més riurem i més coses farem. Doncs escolteu, teniu els micròfons d'Altafulla Ràdio per fer una crida a tots aquells que ens estiguin escoltant ara mateix perquè s'assumin a la temporada en aquestes alçades que mai és tard. No, és el que diem sempre. Jo, qui vulgui pujar qualsevol dimarts, qualsevol divendres al local, que el tenim allà al costat del castell d'Altafulla, benvingut serà. Només cal que entri per la porta, que pregunti per algú de l'equip de pinyes, per la cap de colla, que digui que està interessat o interessada en fer castells i li trobarem una posició segur. Pot ser que sigui el tronc, si no és el tronc serà la pinya, i si no és a la pinya perquè tenim una lesió, podrà fer qualsevol altra cosa dins de la colla, perquè no només fem castells, sinó que també fem moltíssimes activitats i tothom pot ajudar d'alguna manera. I he d'afegir que la porta sempre està oberta i és gratuït.
És una Això és activitat important. totalment gratuïta. Vull dir, no es paga, així que, com a mínim, per mirar i per vindre a veure què fem, convidadíssims tothom. Va, doncs, queda dit, tothom a fer pinya. De fet, hem volgut avui entendre, comprendre millor què vol dir fer pinya en tots els sentits, no només posar-se sota del castell, sinó formar part també de tot aquest engranatge humà que al final és confiança. Jorge, Gregori, gràcies i quilos amunt. Moltes gràcies a vosaltres. Segueix-nos a les xarxes socials. Instagram, @castellersdaltafulla i @altafulla-ràdio. X, @cdaltafulla i @altafulla-ràdio. I Facebook, Castellers d'Altafulla i Altafulla Ràdio. I nosaltres recordem que els Castellers d'Altafulla treballen ja pensant en la Festa Major de la Mora el proper 2 d'agost, ho hem dit en començar, també en l'actuació a Ferran el dia 15, 2 places on la colla espera, de fet nosaltres també esperem que puguin consolidar el treball fet fins ara. Recordem que aquells que ho desitgin, a més, poden fer-se amb la nova samarreta homenatge a Jordi Blanc, tot un símbol que es presentava ara fa una setmana, si fa o no fa, i que uneix el passat, el present i també l'orgull dels Castellers d'Altafulla. Ens retrobem d'aquí a 15 dies amb més castells a les zones d'Altafulla Ràdio. Que vagi molt bé. Eclipsa el sol, som valents decidits, porten dins la sang de la il·lusió. Recupera Quilos amunt al podcast www.altafullaradio.cat.